pot de PET, llaunes de conserva, tub de paper, màquina de cosir automàtica de llaunes d'alumini. Tapa de llauna, tapa d'alumini, tapa de paper d'alumini, segellat de tapa de paper transparent. Velocitat de dos tipus 33 cants per minut, de 35 a 50 llaunes per minut. És l'equip d'embalatge ideal per a menjar i beguda.